I del 31 de gener fins al 4 de febrer, l'Ametlla de Mar celebra les seues festes majors en honor a la Candelera, amb 5 dies d'activitats diverses per a grans i menuts. Un dels actes centrals de les festes majors és el pregó i la proclamació de les pubilles i els hereus d'enguany, que s'ha dut a terme tot just este dimecres. El programa combina els actes més tradicionals i religiosos, com ara la processó, l'ofrena floral o el ball de la Candelera, amb els més populars i moderns, com és el cas dels gegants i els capgrossos, els correbars i els concerts. Un any més, encetem les festes de la Candelera, unes festes emblemàtiques per a tots els caleros i caleres. Són unes festes que estan plenes d'actes culturals, tradicionals, esportius, i des d'aquí volem desitjar que passeu unes molt bones festes de la Candelera a tots els caleros i caleres i convidar a tots aquells del territori que vingueu a visitar-nos durant aquestes festes.